Hola a tots, sóc lo Fabri i benvinguts a la sisena part d'aquest tutorial, bueno, d'aquesta sèrie de tutorials per a l'expansió Penumbra d'Endless Space 2 sobre la nova facció Umbral Core, el Coro Sombrío, si teniu la versió en castellà. I en aquesta us parlaré de un tret que tenen, en anglès Ghosts, i que el que fa és conferir-los invisibilitat nativa. O sigui, totes les seues naus tindran clocking per defecte i això funcionarà una mica diferent que en les altres faccions. No necessiteu instal·lar cap mòdul, teniu el clocking perquè sí, no teniu la emboscada, però mireu, si mirem qualsevol flota de l'Umbral Core, aquí veieu la icona d'invisibilitat. Me faré un screenshot d'això. Aquí teniu la icona d'invisibilitat. I us ve sense necessitat d'instal·lar cap tipus de mòdul. Si anéssim a la creació de flota, veureu que els mòduls d'invisibilitat crec que ni tan sols s'ofereixen. Simplement, això igual que en qualsevol facció que tinguéssiu instal·lat un mòdul de clocking, cliqueu aquí i veieu aquí l'efecte, la flota es fa invisible, piqueu i es torna a fer visible. Funciona exactament igual que la invisibilitat en qualsevol altra facció. Tindreu un tutorial específic d'invisibilitat, igual que sempre també en versió anglès i castellà, que penjaré al meu canal, espero que durant la setmana vinent. Llavors, què més us explico? La invisibilitat nativa per les flotes, si anem a l'arbre tecnològic, a les tecnologies on normalment es desbloquejarien els mòduls d'invisibilitat, veureu que l'Umbral Core té aquesta icona també d'invisibilitat, però és una millora d'imperi. El que farà és que, per defecte, comenceu amb el nivell d'invisibilitat 1 i una vegada desbloquegeu la tecnologia per passar al nivell 2, en aquest cas aquesta, el Titanium Electroplating, totes les vostres flotes, herois, naus, etc., passaran a tenir el nivell d'invisibilitat 2. I quan desbloquegeu el nivell d'invisibilitat 3, totes les vostres flotes automàticament tindran el nivell d'invisibilitat 3 sense necessitat d'actualitzar-les ni millorar-les. Com veieu, això és força interessant. Pel que fa a la detecció, l'Umbral Core funciona exactament igual que les altres faccions i l'únic que sí que té interessant és que si anem al nostre heroi, a veure, agafem un heroi d'Umbral Core, a l'arbre d'habilitats de l'Umbral Core hi ha aquesta d'aquí que si l'heu assignat com a admirall en una flota tindreu només per desbloquejar el nivell de detecció 3 sense necessitat d'utilitzar cap mòdul extra a les vostres naus. Això també pot ser interessant si sospiteu que hi ha algú utilitzant invisibilitat o hi ha un altre jugador d'Umbral Core. Però no fa res més especial. Això és per una banda la invisibilitat de la flota. Una altra cosa que heu de tenir en compte és que quan assimileu faccions menors o en alguns casos d'emissions pot ser que us apareguin flotes al voltant d'un node. Feu amb cuidado perquè aquestes flotes que apareixen sí que tenen la invisibilitat, però quan apareixen pot ser que no estigui activada. Això fa que qualsevol flota d'un altre jugador que no us havia detectat prèviament i que passi per allà a la vora us pugui detectar fàcilment, perquè, pel que us dic, tot i tenir la invisibilitat per defecte, qualsevol flota que assimileu o aconseguiu d'una missió o el que sigui, pot aparèixer sense que estigui activada. Les flotes que fabriqueu batres sempre apareixeran en la invisibilitat activada. Això és pel que afecta a les naus. Pel que afecta als vostres sistemes, quan comenceu el joc el vostre sistema serà invisible i si anem al vostre sistema natal, aquí teniu la icona d'invisibilitat, el nivell d'invisibilitat del vostre sistema se correspondrà amb el nivell del sistema. O sigui, quan milloreu el sistema, quan augmenteu el nivell del sistema, també augmentarà el vostre nivell d'invisibilitat sense necessitat de desbloquejar cap tecnologia nova ni cap altra cosa.
Això està capat a 3, d'acord? Perquè tot i que podeu arribar amb un sistema de nivell 4, com que el nivell de detecció màxim seria, és de 3 per totes les faccions, doncs seria un avantatge un pèl desequilibrada per l'umbral cor. En aquest cas, nivell 3, i ho veieu, nivell d'invisibilitat 3. Si anem als santuaris, els santuaris també tenen nivell d'invisibilitat, aquí el veieu, aquesta té un nivell 3. En el cas dels santuaris no cal que desbloquegeu tampoc cap tecnologia, tenen una invisibilitat de nivell 1 per defecte i va augmentant, ja us ho diu aquí al últim, més super santuari el sistema, cada sistema té el nivell d'invisibilitat equivalent al número de santuaris que hi tingueu, també està capat a 3, pel mateix motiu d'abans, com que el nivell de detecció màxim és 3, doncs perquè el joc sigui equilibrat, una vegada tingueu 3 planetes amb santuaris en un mateix sistema, encara que en tingueu un quart o un cinquè santuari, el nivell d'invisibilitat estarà capat a 3. Aquest nivell serà per detectar-ho amb tant el vostre sistema natal com els santuaris, per detectar-se amb naus que tinguin dispositius de detecció. Si passés un rastreig d'una operació de hacking, us detectarien el santuari. Això tingueu en compte. Mireu, a veure si en trobem algun. N'estic convençut que n'he de tenir algun. Veu? Aquest, per exemple, aquí només tinc dos santuaris en aquest sistema, només hi ha dos planetes. Doncs aquí el nivell de clocking, el nivell d'invisibilitat, està a 2. Això és un dels motius, això i les noves penalitzacions de sobrecolonització, pel qual amb l'Umbral Core us interessa tenir sistemes, us interessa col·locar els vostres santuaris en sistemes amb quants més planetes millor. Amb això és tot el que us volia explicar d'invisibilitat si no teniu més expansions. I una altra cosa que heu de tenir en compte, si teniu l'expansió suprema instal·lada, és que els vostres behemots, quan surten, tenen invisibilitat nativa, igual que totes les vostres flotes, però tenen una peculiaritat. Els behemots normals, econòmics, els podeu col·locar en qualsevol node per drenar recursos normalment, tant amb sondes mineres com amb recollint recursos de nodes especials. Això és interessant fer-ho si us esteu faltats de recursos estratègics, deixeu un behemot invisible en un node especial i que vagi treballant, com el behemot econòmic us donarà bonificacions al vostre sistema natal, molt interessant les bonificacions per percentatge, però una vegada els milloreu, la ciutadella sí que serà invisible, però els arrasadors o obliterators, aquests no tenen invisibilitat. I crec que el Juggernauts i Colossos, aquí em puc equivocar, me sembla recordar que tampoc. Però aquí us ho dic de memòria, em podria estar equivocant. O sigui que aneu amb cuidado. Que no us detectin per fabricar un obliterator. Crec que en això ja és tot el que us puc explicar d'invisibilitat. I ens veurem al pròxim i últim tutorial, que serà una petita miscel·lània. Fins a la pròxima!